Avui en Killing Mac arriba a Vallromanes a 4 rodes i no són les del cotxe, però arriba amb ganes de fer màgia. Intentarà esbrinar on s'amaga la carta signada. Després visitarà el Pitxampat de Vallromanes, on diu que pescarà una carta amb un pal de golf. I també jugarà d'una manera estranya amb aquest mocador. Killing Mac ens ensenyarà com fer desaparèixer una moneda amb un toc de bolígraf. I a més tenim de convidat el mag Sergio. Tot això avui, a Badabam. Ei, com podeu veure hem vingut fins al skatepark de Vallromanes. Havíem dit que faríem com un videoclip, amb salts, música, tot molt bonic. Però jo la veritat és que d'això no tinc molta idea. O sigui que millor anem a fer màgia. Tània, agafarem de totes aquestes una baralla a pòquer i agafarem una carta. Vale? Deixarem per aquí l'estuig. I vull que agafis una, la que a tu més t'agradi, perquè la signarem. De manera que sigui una carta única. La que tu vulguis, Tània. La Jota de cors, genial. La Jota de cors, Tània. Doncs vull... Si trobo el rotulador per aquí, perfecte. Que la signis. Per davant. Per davant? Sí. Aquí? Aquí sobre? Sí. I l'ensenyes a càmera, que es vegi bé. La única carta signada per la Tània. Tània, deixa-la per aquí. Així? Molt bé. I el que farem serà el següent. Aquí normalment pensen que els mags fem coses rares i de més. Tu barrejaràs. Barreja tu. Deixa'm el rotulador. Perfecte. I quan estiguis... Està barrejant bé. Sí, si acaso. Per si acaso, molt bé. Tània, ara vull que posis les mans així. Juntetes, perquè et deixarem tota la baralla aquí. I ara què farem? Jo marxaré cap enrere amb el meu skate. Tiraré cap enrere i vindré cap aquí amb l'skate. Vale. Tu només has de llançar les cartes cap amunt i jo agafaré una. I a veure si aconseguim que sigui la teva. Vale? Anem a veure. Llença-les bé, Vinga, va. Som-hi. Som-hi. Cuidado, senyor, que l'atropello. Vinga. Va, Tània, quan passi. Que vinc. Tània, no hem encertat ni una. Espera, perquè tinc una solució. Mira, arrere les meves mans. Fixa't. Hi ha una carta enganxada a l'skate, Tània. La Jota de cor de la Tània, sí senyor. Tània, per tu, moltes gràcies. Molt bé. He hagut d'agafar una carta, l'he signat, he tornat a mesclar-les totes juntes i quan ha passat amb el monopatí les he tirat en l'aire i suposadament no havia agafat la meva carta, però ha girat d'skate i a sota estava la meva carta signada. Sí, una sorpresa. Tània, farem un joc de cartes amb una baralla de pòquer, vale? La deixarem per aquí, si sóc capaç. I de totes aquestes agafaràs una i la signarem, de manera que sigui una carta única. Vale? De totes aquestes agafa la que tu més t'agradi. Quina vols? Aquesta? Sí. Molt bé, el 5 de piques, però perquè sigui l'únic 5 de piques, per tu. Signa, obre'l i posa el teu nom. I quan estigui l'ensenyes bé a la càmera, que la vegin bé, la carta. Genial. Tapa el rotulador. Molt bé. I aquesta carta, la carta de la Tània. Fixeu-vos bé, la carta de la Tània la deixem per aquí. Deixa-la per aquí. I ara el que farem serà el següent. Barregem una miqueta. I perquè no pensi la gent a casa que jo faig alguna coseta, vull que barregis tu també. Deixa'm el rotulador. Merci. Guardem. També barrejades. Genial. Ara bé, quan m'has de posar les manetes així. Manetes així. I et deixaré les cartes aquí. Per què? Perquè ara vindré jo
amb l'skate. Ara ve la màgia. Jo vindré amb l'skate per aquí, tu les llences cap amunt i jo l'agafo a l'aire. Som-hi! Yeah. He agafat una. No és. No. No? Cap amunt! Ai, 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 ai! Pablo, no hem agafat ni una. Mio, l'has llançat, tio. Espera, un moment. Que em sembla que he agafat una amb l'skate. Mira aquesta. Sí? Molt bé! Doncs, Pablo, aquesta, mira, te la regalo per tu, te la pots quedar. Perquè hi ha una carta enganxada a la part de baix. Mira aquesta! Sí? El 5 de piques de la Tània, Tània, per tu. Moltes gràcies i te'l quedes de record. És que ha sigut molt impressionant, eh? Som-hi, Pol? No fallis. Som-hi, va! Vinga! Ni una. Genial. Mira, espera. Fixa't, Pol, aquesta fora, perquè em sembla que tenim algo enganxat a sota. Que no pot ser. Jo tampoc ho crec. La carta del Pol, per tu te la regalo, sí senyor, moltes gràcies. I bé, doncs m'ha agradat molt perquè sempre he volgut participar en això i sortir així, saps? I el truc m'ha deixat bocabadat. No pensava que batejaria la carta sota l'skate. I bé, doncs m'ha agradat molt. Màgic Sergio, benvingut. Muchas gracias. Hem de dir que ets el director del Festival de Màgia San Juan Bosco de Sabadell, ¿verdad? Pues sí, la verdad que un honor y un trabajo grande, pero a la vez un gusto y un placer pues poder mostrar en la ciudad de Sabadell artistas internacionales venidos de todo el mundo para mostrar al público magia de calidad y profesional. Fa el Festival a Sabadell, però no és de Sabadell, és de Terrassa. Soy de Terrassa, efectivamente, todo el mundo confunde eso. I a més tens un projecte ara cap a l'agost, m'havies dit. Pues sí, ha nacido un proyecto bonito que es llevar también un festival internacional de magia a Lloret de Mar para que el público de allí, también los turistas, porque se va a realizar en el mes de agosto, pues puedan disfrutar de buena magia. Molt bé, ja no ens entretindrem més. Anem a veure el que ens mostraràs avui, perquè segur que ens agradarà, oi que sí? Seguro que sí.
Ei, nois, no sé què és més difícil, si lo de l'skate o això del pitch empat. Sembla que és més fàcil. Però se m'acut un altre joc per fer amb aquest pal. Vaig a veure si algú m'ajuda. El teu nom, per cert? Natàlia. Natàlia, mira, farem un joc amb una baralla de pòquer, vale? Amb aquesta. De totes aquestes agafaràs una. Jo vaig passant cartes, tu em dius prou i jo pararé. Prou. Per aquí, molt bé. Natàlia, aquesta no, aquesta. Aquesta ja l'hem vist. Vull que li ensenyis a ells, que l'ensenyis a la càmera. Estem? Genial. Mirant cap a baix la carta. Vull que la posis aquí i que barregis. Barreja una miqueta, de manera que jo no la pugui trobar. Ei, cartes, cara amunt i cara avall. Més complicat encara, claro que sí. Ara ja està. Molt bé. Doncs mira, què farem? Intentaré esbrinar la carta. El que farem serà primer, el meu barret, posarem totes les cartes dins. I ara, Natàlia, vull que pensis, el posaré aquí, vull que em miris i que pensis en la teva carta. Hi ha un munt de cartes, com pots veure. Doncs vull que pensis en la teva carta i jo intentaré trobar-la. De totes aquestes, doncs, aniré traient cartes i a veure si trobo la teva. Vull que pensis. Penso. Estàs pensant? Estic pensant. Ja està, ja la tinc. Ja la tinc. Era aquesta? No. No? Continua pensant. Ara sí. Era aquesta? No. Mira, sembla que no acaba de rotllar això. Mira, anem a fer alguna cosa, perquè jo tenia un pal de golf. Mira, aquell d'aquí. Me'l pots deixar? Un moment? Perquè anem a intentar una cosa. Clar, això és un pal, però també es pot utilitzar d'una altra forma. I és que tu has anat a pescar algun cop? No. Doncs avui intentarem pescar. Que tenim un pal, l'agafarem per aquí, per la punta, i el cordarem. Mira, i farem un nus. De manera que ens queda una canya de pescar. I atenció, fixa't, un pas enrere, vigila que no em faci mal, i comença a pensar en la carta. Pensa, fixa't. Estàs pensant? Sí. Fixa't, donem un parell de voltes i em sembla que acabo de pescar una cosa. Sí? Era aquesta? Sí. Molt bé, sí senyor. Molt bé, doncs l'hem pescat, al final l'hem pescat. El Killing Mag m'ha fet agafar una baralla de cartes, he escollit una carta i al barrejar-les les ha ficat totes en un barret i al final l'ha pescat amb el pal de golf i un cordill ha tret la carta. Molt xulo, m'ha agradat molt.
Spaß zusammen. Annika Strebel und die Petrosians. Estem una setmana més al nostre taller de màgia on cada setmana ensenyem a fer un joc i aquesta setmana farem amb una moneda i un rotulador o un boli que tingueu a casa. Fixeu-vos bé, moneda, aquí a la mà. L'hem de picar només 3 cops, mira, 1, 2 i 3. I la moneda marxa. Voleu que us ensenyi com va? És molt fàcil. Fixeu-vos, la moneda està en aquesta mà i el que farem serà agafar-la amb aquesta altra. Serà aquest gest. Ho faré molt lent perquè ho veieu. Ho tornaré a fer. La llences i l'agafes. Aquest gest, fet molt ràpid, no es veu. Fixeu-vos. 1, 2 i 3. Heu d'agafar una miqueta de pràctica, és complicadet, però si assageu, segur que surt. Fins una altra. Com veieu, això del pitch and pan no se'm dona gaire bé. Però avui estic inspirat i crec que faré un altre joc. He pensat que canviarem les cartes per mocadors. Senyor Miquel, era. Senyor Miquel. Bueno, Miquel. Puc dir de vostè. Sí, no. Bueno, cantat Miquel. Molt de gust. El que farem serà el següent. Tenim un mocador blanc, però perquè la gent no pugui pensar que és, o tu puguis pensar, que és un mocador repetit o que tinc 2 mocadors, el que farem serà signar-lo. De manera que sigui l'únic mocador signat per tu, Miquel. Vull que agafis el permanent, obriré per aquí i una firmita. Olé, ostres! Quina signatura més maca. Com un professional. Es lo único que tengo. Es lo único que tengo, guapo. Hosti, tu, que bé. Doncs mira, farem una cosa, Miquel. Agafarem el mocador, fixa't bé. El que farem serà, el posarem al puny. Aquí, ben claret. El teu mocador amb la teva signa. Sí. Signatura, aquí. Pam, pam, pam. I el veurem fins al final. Aquí. Només s'ha de bufar, bufa. El mocador... Hòstia, ¿te lo has comido? Marxa. No, no me lo he comido. Però el mocador està per aquí. Està per aquí, fixa't. Res a les meves mans. Mira, Miquel, tinc aquí alguna cosa. Mira, a veure si el trobo. Em sembla... Hosti, tu, això dels forats. Mira. Ostres! Hi ha un mocador amb una signatura. És la meva. Era aquesta? Sí? Doncs et regalo el mocador per tu i moltes gràcies. Molt bé, felicitats, ho has fet molt bé. Resulta que la ha hecho desaparecer y se lo ha quedado ahí en un agujero sin darme cuenta, no sé cómo lo ha hecho. Es un genio, chico. Molt bé. Xavi, no? Sí. Perfecte. Xavi, doncs mira, el que farem serà el següent. Vull que la... Bueno, què? És l'únic mocador que has signat? Sí.
Segur? Correcte. Segur, perfecte. Doncs mira, farem una cosa. Mocador. El posarem al meu puny, aquí. Només hem d'apretar una miqueta. Aquí. Bufa. I el mocador marxa. Però no marxa, Xavi, mira, fixa't. Vull que facis una cosa. Agafa la pilota i vull que llencis un forat, el que a tu t'agradi. Aquell d'allà. Prova de llançar el que quedi més a prop. Més a prop, llavors allà. No, el que tu llencis. La bola, a la que quedi més a prop, serà en el que intentarem anar. Només t'has d'apropar, no és necessari tampoc que... Aquell d'allà? Sí. Has escollit aquell. No està malament. Jo l'hauria llançat allà. Doncs mira, agafarem aquell forat. Vull que vegis, no porto absolutament res a les meves mans. Sí, sí. Doncs fixa't. Només he de ficar la mà aquí. A veure... Em sembla que acabo de trobar alguna cosa, mira. Sí? Mira, un mocador. Que podia ser qualsevol, Xavi. Però és aquest el que té la teva signatura, és aquest? Sí, sí, sí. Sí? Sí. Doncs moltes gràcies, està el regalo per tu. I ala, per tu el mocador, molt bé. Molt bé, molt bo. Res, m'ha donat un mocador que estava blanc i no hi havia res escrit. He agafat un rotulador d'aquests i he signat amb el meu nom, que posa Xavi. I res, li he donat, se l'ha ficat a la mà, l'ha amagat i ha desaparegut. Llavors m'ha dit tirar una bola, he tirat el forat i dintre del forat ha aixecat la tapa de la banderola i ha tret el mocador. I aquest és la màgia. Senyor Josep, farem un joc amb un mocador, però perquè creguis que realment és aquest mocador tota l'estona, el que farem serà fer-li una signatura. Vull que agafis el permanent. Molt bé. Jo t'obriré per aquí i posa Josep, el que a tu t'agradi. Aquí està. La signatura del Josep, perfecte. Doncs mira, el que farem serà el següent. El rotulador el guardarem. Tu normalment no signes mocadors. És l'únic que has signat. Genial, fixa't, Josep. Farem una cosa, fixa't. El mocador el posarem aquí, al puny. Sí. El veurem fins al final. Fixa't. Tacatà, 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 aquí. Vale? Només hem de bufar i el mocador marxa. Però no marxa, mira. Veus algú? Mira. Sí? Està bé, això. Està bo. Molt bé, bravo. Molt bé. Molt bé. Bravo. Sí, senyor. No, moltes gràcies, senyor Josep. A tu. No m'has pres la cartera ni res, No, crec que no. Si no tienes. L'escanviaré tan ràpid que no te n'adonarà. Mira. Són vermelles i són negres. Molt bé. Estupendo. Yo no había visto jamás esto en la vida. Una, dos. Mira la xapa. Una, dos. I he flipat. No sé com ho ha fet. He flipat. Molt bé, la veritat que molt bé.